Bé, molt bona tarda a tots. Gràcies de nou als mitjans de comunicació. Ens trobem aquí, gratament acompanyats per el president del grup de pastisseria de Vinaròs i per la presidenta de la Creu Roja a la ciutat de Vinaròs, per a presentar el que és la segona edició de la Galleta Solidària. Una iniciativa que va tindre, una molt bona iniciativa que va tindre l'any passat el grup de pastisseria de Vinaròs en fins solidaris destinats a Creu Roja, que també està fent a la nostra ciutat pues, la feina d'ajudar a aquelles persones que més ho necessiten. I per tant és una iniciativa que òbviament des de l'Ajuntament recolzem i per això avui estem aquí per a donar-li la màxima difusió i per a fer que el proper dissabte 8 de novembre tots els vinarossencs i tota aquella gent de la comarca que vulgui participar i vindre a la nostra ciutat pugui participar en un xicotet gest, com és el de comprar una galleta que després els seus beneficis se multipliquen, a més de, òbviament, està boníssima perquè les mans que les fan són unes mans expertes i sàvies. Simplement, des de l'Ajuntament, passar-li la paraula ara a Agustí Massip, el president del grup de pastisseria de Vinaròs, que serà ell, com a promotors d'aquesta iniciativa, el que ens explicaran en detall tots els actes del dia i després tancarà l'acte Carmen, la presidenta de Creu Roja Vinaròs. Simplement, des de l'Ajuntament, agrair-los al grup de pastisseria la seva implicació. Considerem que és important que les associacions del poble facin poble, precisament, entre tots, en moments difícils, arribem a l'ombro i poguéssim fer pues, grans coses que demostren pues, que Vinaròs és un poble solidari, que és un poble en iniciativa i que és un poble on sobretot el grup de pastisseria i altres grups i altres col·lectius del municipi estan vius i estan en ganes d'ajudar a la gent de Vinaròs que, pues, que lamentablement en aquests moments ho estan passant malament. Per tant, Agustín, tens la paraula. Passes tu el micròfon. Clac, clac, clac. Aixina. Sentirem millor. No, ja està. Aquell també? Sí, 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 sí. Tot. Però tu ja sabes, tu ja sabes. I ara este. Vale. Bona tarda, moltes gràcies a tots els mitjans de comunicació per vindre a cobrir el que és l'acte de presentació d'esta galleta solidària. És el segon any que fem esta galleta en benefici de la Creu Roja. Simplement és des del grup de pastisseria fem molts d'actes, però este solidari en concret no el teníem al nostre d'això. Vam pensar que era una bona iniciativa, vam pensar la manera de fer i al final vam decidir que seria una galleta vendible, molt, molt bona i molt, molt, molt pel paladar, i entonces entre tots vam decidir la manera de fer-la, l'etiquetatge i tot el d'això per presentar-la. Com l'heu pogut veure, la teniu aquí davant al front i bueno, l'únic que és que aquest any tenim una altra iniciativa. Bueno, a part de la Caixa Solidària, que es vendrà un euro, hauran bosses d'un euro i de 3 euros, per qui vull agafar més o menys. Tenim una altra iniciativa, una altra proposta, i és el fer la galleta solidària d'or, que és per presentar, més que res per commemorar o per donar suport a la gent que està treballant també en aquests actes solidaris. Hem pensat que aquest any donaríem 3 galletes d'or solidàries. En aquest cas seran per 3 persones de la Creu Roja. En concret, penso que ho puc dir, seria la persona que fa més anys que treballa en la Creu Roja, la persona que més menuda sòcia, que també és de la Creu Roja, i la persona de més edat. Llavors farem un acte simbòlic a l'hora de presentar-la, a l'hora de fer l'acte de començament de la venda dels productes. Tinc que dir també que des del grup de pastisseria de Vinaròs, ja l'any passat ja vam portar o vam intentar que vingués gent per promocionar també esta galleta solidària. Aquest any també puc dir que tant la Societat Musical Aliança, en la seva rama de la banda juvenil, vindrà a fer un petit passacarrers fins aquí a l'Ajuntament, que és aquí on se farà l'acte, i que donarà una mica de realce. També tenim confirmada també ja els nanos i gegants. Jo en aquests actes, bueno, en la proposta en aquesta societat
és que són les bases del poble, diguem, són les més de més tradició del poble. Era simple per això. No estem tancats tampoc a que qualsevol altre grup vulgui vindre a fer qualsevol altre acte. Vale. També voldria dir que la venda es farà aquí a, partir, aquí a la plaça de l'Ajuntament, també posaran uns hinchables, posaran diverses coses, i es farà per els socis col·laboradors de la Creu Roja que aniran també pel poble venent la galleta solidària. Bueno, i res més, ara vos passo la paraula a Carmen, que vos acabarà d'explicar tots els actes de la Creu Roja. Com? Sí, aquí, plaça de l'Ajuntament. Sí, posa ahí tot, sí, sí, sí. Sí. Que passa que ara vol així, així ho veus més bé? Ara sí que es veu, però clar, ara d'aquí també sí. Paral·lel el dia. El que, si d'això ho polirem una mica més perquè et posarem cartells per tot el poble. Ara, ara el veus bé? Ara sí. Vale. Un i dos. Ja. Bona tarda a tots. En primer lloc, he de donar les gràcies a l'Ajuntament, Lluís, al grup de pastisseria, a la banda de música, Nanos i Gegants, a Batros la premsa, que sempre us dic que sense Batros no és possible que el treball que està fent Creu Roja Vinaròs sigués donat a conèixer. Moltes vegades us he de dir moltes gràcies, vale? Entonces, aquest any, com molt bé ha dit Agustí, s'ha canviat de lloc per comptes de baix al passeig, serà aquí a la plaça de l'Ajuntament. Serà un acte que se col·labora tots els voluntaris que som, som uns, sobre uns 70, ells seran, juntament amb el grup de pastisseria, seran els que s'encarregaran de vendre esta galleta. Esperem que tingui la mateixa acollida que va ser l'any passat, va ser molt important, perquè això va tot dirigit als col·lectius més vulnerables, o sigui, a persones que en aquests moments estan passant dificultats. N'estem passant moltes. I en aquestes iniciatives nosaltres podem ajudar a més persones. Entonces, com bé ha dit Lluís, farem tres galletes d'or, o sigui, tres galletes solidàries d'or, que seran destinades als socis, al soci més gran, al més major, el que més anys porta en Creu Roja i el soci més jove que tenim. Crec que el soci més jove que tenim és una xiqueta de 5 anys. Realment els seus pares ja li porten la iniciativa perquè pugui ajudar a les persones vulnerables. I simplement, gràcies a tots per estar aquí i que este dia tinguem bon dia i que sigui una bona acollida com l'any passat. Gràcies. Jo voldria que les... perquè clar, tinc que dir les, la gent que què passa això? Que ajuda. Que se m'ha passat antes? Jo l'últim per acabar voldria simplement agrair. Primer agrair a l'Ajuntament i per part meva, per grup de pastisseria, a Lluís per la seva dedicació, que en seguida ens ha acceptat tot el que hem proposat i tot això. Després també voldria agrair també a la Caixa Vinaròs, que també ens facilita l'etiquetatge de totes les galletes solidàries i els cartells que farem. A totes les cases comercials que també ens portaran, a part de que ens facilitaran gènere per fabricar-les, cases comercials de grup de pastisseria en general i d'altres, que ens porten gènere, que també el portarem directament a la Creu Roja. Entonces, bueno, tot això és un cúmul de coses que simplement el que vull és agrair a tots i cada un dels que col·laboren en aquest acte, que es farà el dia 8 de novembre a partir de les 10:30 fins a les 2 i després per la tarda de 5 de les 5 de la tarda fins a les 7, 7 i pico l'hora que vagi bé. Moltes gràcies.